Jo m'enduc l'experiència de que dintre de l'horror viscut aquests dies, doncs el sentiment de tots els professionals per voler ajudar, la necessitat d'ajudar, perquè tots ens sentim una mica ferits amb aquest tipus d'atemptats, ajudar unes víctimes que per una altra part van ser molt, molt atents, van agrair el nostre treball, van agrair sobretot ells i sobretot els familiars d'aquestes víctimes, que molts d'ells havien perdut familiars en aquest atemptat, i sempre vam trobar un somriure a la seva cara amb agraïment a la nostra feina i a la nostra tasca. Aquella tarda pues, se dio una jornada de alta atención en el hospital y de una alerta máxima, que probablemente su único precedente pues, se puede situar en los atentados Hipercor del año 87. Por suerte, al final, la cantidad de los heridos recibidos no fue la esperada, pero pudimos aprender que el nivel de profesionalidad de los trabajadores del hospital, cualquiera que sea su ámbito, es altísima y que probablemente solo es superada por la solidaridad, ¿no? Porque no solo se sumaron muchísimo personal que en ese momento estaba en su casa y que de forma voluntaria apareció de forma espontánea en el hospital, sino además a través de las redes sociales la cantidad de profesionales que se prestaron a venir en caso de que hubiera sido necesario, pues fue realmente inagotable. Van haver infermers que van donar el seu telèfon quan van veure que la víctima probablement no podia arribar a l'hotel on estaven allotjats, per tal de que es quedessin a casa seva. Van haver exemples de valor, d'humanitat, de tots els professionals. Va haver gent que no treballava aquell dia, que es va oferir. Va haver gent que dormia amb el telèfon al costat de la tauleta de nit, oferint-se per treballar en qualsevol moment que jo els pogués trucar. Aquell dia jo feia tasques de coordinació. I això és un exemple i una demostració de que els infermers no treballen d'infermers, som infermers. Cuando nos activaron en torno a la 1:30 de la madrugada, supuso un vuelco para la guardia. Suponía hacer frente a una situación compleja, con una afectación mediática también muy importante. Lo primero que hicimos fue, los compañeros de guardia del hospital, organizarnos en urgencias para hacer frente a las víctimas. En aquel momento todos teníamos una sensación de tranquilidad y de confianza en lo que íbamos a hacer. La segunda fase fue la atención a las víctimas, las tres más graves del accidente de Cambrils. Ahí simplemente hicimos nuestro trabajo y creo que lo hicimos bien. En tercer lugar, la fase posterior fue el aprendizaje organizativo. Esta atención a las víctimas ha supuesto una confianza en que nuestro hospital, el Hospital John 23, está preparado para hacer frente a situaciones de alta complejidad. El día 17 de agosto, que era el dia dels atemptats, era un dia que en principi podria ser problemàtic perquè teníem molts professionals de vacances, però la veritat és que van tindre una resposta molt positiva a la que els professionals van tindre les notícies, em van començar a trucar per oferir-se a vindre a treballar i van tindre una actitud totalment de col·laboració. I des de l'hospital, la veritat és que estem orgullosos de tots els nostres professionals. Aquella tarda, el 17 d'agost, estàvem a la feina, ens vam assabentar de la notícia i com tots els professionals que estàvem a la casa, ens vam dedicar doncs, a mirar de donar el millor de nosaltres mateixos. Vam rebre una resposta molt bona. Els mateixos professionals estaven disposats a allò que calgués fer i amb la intenció de donar el millor en aquest hospital.